Pere Gené, autor i cantant del grup mallorquí La Fosca, a la dècada dels 90 s'ha estrenat en solitari amb l'àlbum Guapo. L'ha produït Jaume Manresa, el teclista dels Antònia Font. És un disc guapo, com el seu nom diu, no? Perquè parla dels moments bons de la vida, no? Malgrat hi ha crisi, malgrat hi ha moments de foscor, malgrat hi ha moments en què tot s'entrebanca i és complicat, no? Però després un dia, de cop i volta, una bufada de vent s'emporta tot, no? I per això és un disc positiu. Vaig voler també que tingués un títol positiu. Guapo m'apareix una paraula molt positiva. I és aquest un poc que resum. Parla sobretot aquest disc de l'amor, perquè és un disc dedicat a l'amor, un amor que abans ja ho he dit una mica, s'entrebanca, que té dificultats, que és difícil, un amor que és una mica mal de passar, aquests camins plens d'herbes, no? Però que finalment té un final feliç, no? M'has tornat a trobar amb la mirada perduda, no tens res, només és que tens molta son. Simplement volia fotografiar o transmetre aquesta idea que després d'un camí ple de males herbes és possible sortir-te'n, és possible reconnectar aquells camins que s'havien dividit, és possible que en un moment donat és possible una restauració, no? de tu mateix. Espera un moment, encara no te'n vagis. Espera un moment. Sempre he dit que som un consumidor de música, de molta música. He escoltat moltíssimes coses i molt diferent totes. Hi ha hagut coses molt... m'agrada molt la música clàssica, però també m'agrada el rock, l'electrònica, m'agrada el jazz, m'agrada el pop. Són molts els estils que he consumit, que consumesc i que consumiré, i jo no puc parlar d'influències perquè me resulta complicat, no? Sí, puc dir que és una música d'autor, no? Cançons d'autor i que estan passades per l'electrònica, per les mans d'en Jaume Manresa, que ha estat el meu productor. Pere Gené és de família d'escriptors. La seva germana, ben popular entre nosaltres, Maria de la Pau Gené. El cognom no li pesa, però. A mi no me pesa en absolut. Jo sempre he pensat que és una suma. Tinc una germana i un pare que escriuen, és cert, totalment, i que bé, la meva germana és molt coneguda, però jo no vull pensar en cap moment en si em pesa o si no. Jo vull viure-ho com un regal de la vida, ben que disfrutar-ho, és plaer pur, un somni que s'ha complit. Diuen que els desitjos se solen complir i potser això és perillós. En aquest cas, aquest somni s'ha complit i per mi és meravellós.